Mireu, per fer el vídeo d'aquest 2011, el primer vídeo, compto amb la inestimable col·laboració del meu gos, en Calipo. Farem com una mena d'explicació de coses de l'actualitat i és com un número que ell anirà il·lustrant el que jo explico i jo aniré explicant. És, aquest gos gilipolles no para de moure's d'aquí perquè tinc pinça a la mà. És una mica difícil d'entendre, però ja veureu que amb un exemple s'entén de seguida. Per exemple, l'any 1975 el senyor Francisco Franco va estirar la pota Calipo. Perfecte. És curiós com hi ha gossos tan intel·ligents i en canvi hi ha persones com Tomàs Rentero. Aquest 2010 ha estat un any de canvis en el poder, sobretot, per exemple, el Futbol Club Barcelona, Sandro Rossell va substituir a Joan Laporta i a la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, ha substituït a José Montilla. No sabem si les coses aniran més bé o aniran més malament, Al cap i a la fi ja sabem que aquesta gent, Calipo, ja sabem que aquesta gent el que els interessa és seure a la poltra del poder, A vegades li costa una mica entendre les coses a la primera, però és normal, És un gos, mira, José María Aznar li vam dir diverses vegades que no volia anar a la guerra d'Iraq i no ho va acabar d'entendre mai. Vull dir que anem bé, Calipo, Anem bé, maco, en comparació. Molt bé, molt bé. Les primeres notícies d'aquest 2011 diuen que els preus de l'aigua, el llum i el transport públic pugen. Aquest 2010 ha estat l'any també en què Belén Esteban s'ha consolidat com a ídol de masses, que ja us dic jo que per mi Belén Esteban podria estar... Per dir-ho finalment, descansant al sofà de casa seva. I és que per veure segons quins programes a la tele i segons quines hores, a vegades és més desagradable que veure coses com la que veureu ara. Que, bueno, a vegades em quedo curt, perquè el cul d'un gos s'assega de seguida queda net. A més, ell caga fora al carrer sempre i jo ho recullo. En canvi, Belén Esteban caga a casa seva, o a Telecinco, que vindria a ser el mateix en el seu cas, i ho hem de recollir tots. Bé, esperem que les coses vagin millor a la tele i a la TDT i tot plegat doni la volta, i les coses comencin a millorar. Bé, ja per acabar, espero no haver creat un precedent amb aquest vídeo, Suposo que ara no sortirà tothom a la tele explicant les seves coses il·lustrant-ho amb el seu gos perquè seria infumable i jo patiria per la salut del gos de Pedro Piqueras. Només per acabar, dir-vos que espero que aquest 2011 tot us giri rodó. Bon any. Molt bé, nano.